Després de pràcticament 6 mesos, ens tornem a trobar en una jornada contra la segregació escolar. En aquest cas, en desplegament també del pacte contra la segregació escolar, que l'any 2019 va tindre lloc a instàncies del síndic de Greuges de Catalunya i que ara, novament, després d'una nova sessió, una nova jornada de treball conjunta entre el municipalisme, entre el que és la comunitat educativa, per tal de reduir tot el que són els impactes de la segregació escolar. Ens preocupa com a municipalisme, com a ajuntaments, com a electes locals, com a servidors públics, ens preocupa la incidència de lo que és la conseqüència de la pròpia segregació, basada en una necessària planificació de lo que és la zonificació escolar, d'unes extraescolars en igualtat d'oportunitats, en aquest cas, una matriculació amatent a les circumstàncies de vida de les famílies per tal de poder reduir l'impacte i la intensitat de la segregació escolar en certs àmbits educatius. Per això és important l'esforç de tots i totes, de tots els servidors i servidores públics i públiques de Catalunya per tal de buscar totes les eines i mecanismes que ens han de portar a una millor equitat, a una millor igualtat d'oportunitats entre els nostres alumnes que no tinguin, en aquest sentit, pues, unes perjudicis en funció de la zona, en funció del centre on s'acaben escolaritzant. El decret d'admissions aprovat pel Departament d'Educació, pel Govern de la Generalitat l'any passat, és un bon exemple d'una acció concreta que preveu la reducció de la intensitat d'aquesta segregació escolar. I, per tant, tot el seguiment que poguéssim fer, com en aquesta nova jornada, és necessari i és imprescindible per a que tots i totes ens conjuréssim en un objectiu conjunt. L'objectiu de que les noves generacions que creixen al nostre país, avui a través dels nostres alumnes, tinguin aquesta equitat necessària en la una de les qüestions més essencials de la seva etapa de vida, que és l'etapa escolar. I per això agraïm des de l'Associació Catalana de Municipis un cop més aquesta mirada enfatitzada cap a reduir la segregació escolar de la pròpia comunitat educativa, de les pròpies entitats locals, però sobretot també del nostre govern i també de la Sindicatura de Greuges, del Síndic de Greuges de Catalunya.